Jo t'anava a preguntar, finances en parella o no? És a dir, o individualitzades. Estic treballant en fer un taller de finances en parella. Aleshores, jo crec que és important que cadascú mantingui la seva independència, és a dir, tu tens els teus ingressos i tu t'administres, però tenim una compta conjunta amb les nostres despeses. Ha de ser compte, jo és que tinc Tricount. Jo no tinc compte Tricount. A casa teva qui porta les finances, Home, Julià? qui creus? Qui creus? Ella, no? Jo. I els pantalons també jo. Sí. La faldilla, no. Però és sorprenent que les dones són les que porten més l'administració, però quan tractes i comences a tocar el tema inversió, Aquí... la dona es posa darrere i entra el marit. Ah, sí? Sembla que els homes sembla que tingueu com menys aversió al risc. No sé, és curiós. I a mi no m'agrada, o sea, no m'agrada que la dona no digui, no, pues se lo delego a mi marido. Ja. Bueno, però entenc tu també, no? Vull dir, és important. I inversions a casa n'es porto jo, per exemple, no? Però perdona, vosaltres teniu... És que em genera curiositat aquest tema, amb la meva parella, que